cosa que representaria un increment d'un 65%. Com la majoria de poblacions que estan ben comunicades amb l'àrea metropolitana de Barcelona, aquests últims anys Tona ha experimentat un creixement urbanístic i demogràfic significatiu que es mantindrà a mitjà termini. Aquests estudis indiquen que, evidentment, el que és el nouvingut procedent de l'estranger, com el que són mobilitats internes en la pròpia comarca d'Osona i al mateix temps, per aquesta pressió d'aquest quart cinturó a Barcelona, que Tona sigui un poble escollit com perquè els residents augmentin. Però la tendència ha de ser estabilitzar-se. Aquest creixement porta implícit el repte d'haver d'incrementar de forma accelerada l'oferta de serveis bàsics per a la població. És per això que caldrà ampliar el centre d'assistència primària i la biblioteca i construir una residència per a la gent gran. La llar d'infants de 100 places acabada d'estrenar ja els ha quedat petita. Es construeix l'institut que es vol estrenar el curs vinent i s'han adjudicat les obres per fer una nova escola de primària. Disposar d'aquests serveis afavoreix la millora de la qualitat de vida, un dels principals reclams de la població, però també ho són els preus, encara assequibles, dels habitatges d'Osona. Construcció qualitat, que no troben allà, jo penso que cada any anem a més. No es troba això una baixada, com diuen moltes notícies, que a Barcelona que estan baixant els preus, que no es ven, no sé què. Aquí anem fent una dinàmica normal i corrent, molt bé, molt bé. Els nous habitants de Tona procedeixen principalment de la mateixa comarca, però últimament hi ha hagut un increment de persones arribades de l'estranger, sobretot del Marroc i l'Uruguai. Aquests col·lectius representen un 6,7% del total de la població.